Després de la derrota contra el Valladolid, Tata Martino ha demanat als jugadors que passin pàgina. I per les declaracions que ha fet Alexis Sánchez aquest matí en roda de premsa, sembla que això és el que han fet. Yo creo que casi se pierde un partido y como que murió alguien. Por un partido o por varios como hizo algunos, estemos lamentándonos. Creo que estamos todos a cara a Champions, a cara a la Liga, son 4 puntos, ¿no? Ellos pierden un partido y ya estamos ahí y nos toca con nosotros. L'equip ha treballat aquest matí pensant en el Manchester City amb la novetat de Pinto, que encara que no ha rebut l'alta mèdica, ha treballat amb la resta de l'equip. Pellegrini també s'ha mostrat optimista, tot i el 0-2 de l'anada, i creu que poden posar nerviosos al Barça si marquen aviat. El Manchester City arribarà demà al migdia i s'entrenarà per la tarda al Camp Nou. L'àrbitre encarregat de xiular el partit de dimecres serà el francès de 44 anys, Stéphane Lanois. I dimecres passat Puyol va anunciar la decisió de deixar el Barça i Bartra ha dit avui al diari Ara que no sent la pressió de ser el nou Puyol i que guanyar tot el que va guanyar ell és un gran repte. Trobareu totes aquestes notícies ampliades a wiloba.cat.